Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle des del Canal Blau i si l'altre dia em veieu envoltat de fantàstiques vinyes ribetanes, avui tenia ganes de mar i m'he vingut fins aquí a gaudir d'aquest litoral sitgetà envejadíssim arreu del món. I tinc un qüestionari per fer-vos molt ràpidament. Què pensaríeu si us dic que ja podeu veure un superconcert documental del gran Elvis Presley en 4K i amb material inèdit? O què pensaríeu si us dic que també podeu gaudir de les darreres pel·lícules de l'Angelina Jolie, la Jennifer López i el Keanu Reeves? I si us dic que s'estrena la pel·lícula guanyadora al darrer Festival de Màlaga i la darrera comèdia d'Alberto Romero i la Judith Martín? Què diríeu si tinguéssiu ben a prop de casa la possibilitat de veure una bona pel·lícula de terror psicològic o la manera de poder heretar més de 28.000 milions d'euros? Doncs diríeu segurament que és impossible veure tot això si no anem a Barcelona, oi? Doncs si voleu que us demostri que esteu equivocats i equivocades, quedeu-vos els propers 25 minuts perquè aquí ara comença Blau Cinema, la teva cartellera del Garraf. Ah, i disculpeu les ulleres de sol, però és el que passa a la gent que tenim els ulls de color blau. I ens hem vingut en aquest petit oasi de la plaça Eduard Maristany d'aquí de Ribes per dir-vos que el cinema Ribes ho té claríssim. Si la setmana passada ballàvem amb el rei del pop, aquesta setmana ho farem amb el rei del rock. S'estrena Epic Elvis Presley in Concert. Baz Luhrmann, director de pel·lícules tan conegudes i inoblidables com Moulin Rouge i Elvis, ha agafat imatges inèdites del 72, les ha restaurat en 4K i les ha muntat com si Elvis actués avui. La crítica diu que és una de les pel·lícules de concerts més emocionants de la història. No és un biopic, és Elvis en estat pur. Baz Luhrmann, el director, va trobar aquest material per accident com un tresor. Durant la recerca per la seva pel·lícula Elvis el 2022, el seu equip va donar amb desenes de caixes de filmacions oblidades en una mina de sal de Kansas. Hores de concerts i assajos en 35, 16 i 8 mil·límetres que ningú havia vist. Play the hell out of it. If you feel it, you can't help but move to it. Aquest documental concert no té experts explicant qui era Elvis. La pel·lícula el deixa parlar a ell, parlant de la seva música i de si mateix, la que sostingui el fil narratiu. They haven't seen us before. It's gotta be like the first time we go on. Els assajos, els camerinos, la suor i el ritual d'un artista que treballa sense parar. I quan et concentres només en l'escenari, el mite cau i apareix l'artista treballant per trobar el seu lloc. I ara una activitat que jo no em penso perdre. El pròxim dimecres 20 de maig a les 20 hores, a les 8 del vespre, al Cinema Ribes, s'organitza una d'aquelles projeccions que un hi ha d'assistir i més si t'ho fan al costat de casa. Única oportunitat de veure Soñando con Leones, pel·lícula portuguesa que, amb humor i tendresa... Oh, he fet un rodolí! Doncs això, amb humor i tendresa, ens convida a reflexionar sobre com volem viure i morir fins al final. La presentació i posterior col·loqui serà a càrrec de voluntàries de l'associació Dret a Morir Dignament de Sitges i Ribes. Vocês estão mesmo a morrer, certo? Claro. Ótimo. O que eu tô fazendo aqui? A quimio nunca deu certo. E esse câncer é inoperável. Então eu resolvi me antecipar, esse filho da... Outra vez, porra! Por que, Gilda? Hilda pateix càncer de mèdula espinal. Després de diversos intents de suïcidi, cerca l'ajuda d'una empresa clandestina que organitza xerrades per eutanàsia per a persones en fase terminal. São 400 euros. Hoje em dia tem multinacional pra tudo. Até pra morrer. Nossa vida, nossa morte. Allà coneixerà l'Amadeu, un jove tímid que es troba allà per motius semblants. Sou o Amadeu, sou agente funerário. Vai lá abrir a porta. Não, espera. Podes mandá-los entrar.
Paolo Marinou Blanco, director i guionista de la pel·lícula, es va inspirar en experiències pròpies, com la llarga malaltia del seu pare en un hospital sense dret a morir dignament i mantingut en vida en contra de la seva decisió. Eu quero ir embora enquanto ainda sou eu, sabe? Antes de virar naco de carne, que só grita e sofre. Protagonitzada per la multipremiada actriu brasilera Denise Fraga i l'actor portuguès João Nunes, la pel·lícula s'endinsa de manera honesta i tendra en la complexitat humana davant el desig de morir i reflexiona sobre la necessitat de garantir vies segures i legals per exercir el dret a afrontar el final de la vida dignament. Há sempre espaço enorme entre um e outro. A vida é feita de transições e a morte é só mais uma. La pel·lícula pot resultar provocativa per fer servir el to de la comèdia negra i utilitzar el suïcidi per denunciar la impossibilitat de la mort digna. Al cinema Ribes el dimecres 20 de maig a les 8 de la tarda i en versió original subtitulada, Soñando con Leones comptarà amb la presència de voluntàries de l'associació Dret a Morir Dignament que compartiran amb tots nosaltres la seva experiència sobre un tema de vital importància que continua generant un ampli debat. En paraules del gran Bob Dylan, qui no està ocupat naixent, està ocupat morint. I ens hem vingut a refrigerar una miqueta aquí al Canyateca, un lloc ideal al costat del Cinema Prado per veure o picar alguna cosa abans o després de veure una bona pel·lícula. Us hem de dir que el glamour ja ha arribat a Sitges amb aquestes dues reines de la moda. El Diablo Viste de Prada, segona part, continua regnant a les taquilles de tot l'estat. Aguanta per segona setmana consecutiva i deixa cau a l'estrena del Mortal Kombat 2, el sanguinolent videojoc de lluita, fora. La tornada de la revista Runway acumula 433 milions de dòlars arreu del món. Tenint en compte que Disney s'ha gastat 100 milions, la segona part d'aquest tàndem femení s'ha convertit en una bomba econòmica superant els ingressos de la primera part. Així que no te la pots perdre aquesta setmana al Prado de Sitges. Escolta, no tens una mica de crema protectora pel sol? Una dada que va reafirmar Disney que el món desitjava veure El Diable Vesteix de Prada va arribar amb l'estrena del primer tràiler, i és que va trencar internet. Sumades les reproduccions de les diferents plataformes, xarxes socials i canals, l'avançament va aconseguir els 222 milions de visualitzacions en les seves primeres 24 hores. Miranda? Ya era hora. Amb aquestes xifres es va convertir en el tràiler més vist de la història de la 20th Century Studios. I en aquest afany nostre d'anar descobrint nous racons aquí al casc antic de Vilanova, ens hem vingut aquí, en aquest carrer, aquesta preciositat al carrer dels Arengaders, per dir-vos que, quan portem 2 setmanes parlant de moda vestida de Prada amb un cinema ben comercial, el Círcul Catòlic de Vilanova sempre marca la diferència amb una proposta més europea i més alternativa. S'estrena Couture, o Alta Costura, com s'ha estrenat aquí, drama íntim ubicat en la Setmana de la Moda de París, dirigida, interpretada i produïda per dones, i una d'elles ben coneguda, l'Angelina Jolie. ¿Crees que somos responsables de lo que nos pasa? ¿A qué te refieres? ¿Siempre has soñado con ser modelo? ¿Acabas de llegar? Sí. Tranquila, te irá bien. A veces pienso que todo lo que me llega a pasar depende de mí. Les vides de 3 dones s'entrellacen durant la Setmana de la Moda de París. Maxine, una directora de cinema nord-americana que arriba a París per cobrir la moda, però enfronta una crisi personal després de ser diagnosticada amb càncer de mama. Ada, una jove model de Sudan del Sud que busca un futur millor en un entorn parisenc frívol però competitiu. I Angel, una maquilladora ucraïnesa que treballa entre bastidors i aspira a dirigir les seves pròpies pel·lícules. No tengo buenas noticias. Los resultados de las pruebas no son lo que esperábamos. Tendrá que interrumpir su trabajo un tiempo. No entiendo por qué. El paper d'Angelina Jolie és profundament personal. L'actriu, que en 2013 es va sotmetre a una doble mastectomia preventiva, interpreta una dona que lluita contra el càncer, la qual cosa aporta una intensitat i veritat emocional única al personatge. Es un grito de rabia, de liberación. A diferència de pel·lícules que celebren el luxe, com El Diable Vesteix de Prada, estrenada en el Festival Internacional de Cinema de Toronto, Couture posa més el focus en la fragilitat humana, la malaltia i la recerca d'identitat que en el glamour superficial. I compartim pantalla al Círcul Catòlic Yo no moriré de amor. Drama, adolescència, família, maternitat, Alzheimer
Tot això en aquesta òpera prima amb la que la seva directora, Marta Matute, va guanyar la Biznaga d'Or a millor pel·lícula al darrer Festival de Màlaga. Producció petita que posa el focus en una situació molt real quan la vida obliga a créixer abans d'hora. Hombre, señorita. Dijiste que ibas a venir antes. Haces siempre lo que te da la gana. Mamá, sopla. Una jove de 18 anys s'enfronta a la malaltia sobtada de la seva mare. La notícia irromp com una tempesta silenciosa que obliga a redefinir rols en una família massa desconnectada de si mateixa. La noia vol viure com qualsevol persona de la seva edat, però la realitat xoca de ple amb els seus desitjos. Hay que estar más pendientes. Sí, claro, como tú, ¿no? ¿Como yo qué? ¿Tu madre qué tal? Bien, ahí va. Joder. ¡Vete! ¡Que te vayas, papá! Òpera prima de la directora espanyola Marta Matute, Jo no moriré de amor, és una producció tan honesta com esquinçadora. ¿Sí, seguro? ¿Pero qué hace? ¡Muévete un poco, joder! Puede pasar otra pareja. ¡Que no! Un drama intimista que explora l'impacte d'una malaltia sobtada en els llaços familiars, intentant reduir la culpa en l'espectador davant les situacions de cura familiar. Qué pelos tiene, ¿no? Lo acabo de peinar. Nos viera comiendo esto, nos mataría. Pero bueno, no está viendo. Ya no digas eso. Es va alçar al Festival de Màlaga amb 3 premis a millor pel·lícula, millor actor de repartiment per a Tomàs de l'Estal i millor actriu per la seva jove protagonista, Júlia Mascor. Sens dubte, una pel·lícula que, ja intuïm, apareixerà en les nominacions dels futurs premis Feroç, Forqués i Goyes. Mamá, ahora. Mamá. Esto sí que lo dices, mamá? Us agradaria que aquí a les Roquetes obrissin una pizzeria on les pizzas portessin noms com Pulp Fiction, Todo sobre mi madre, Xirat? Perquè això és el que ha fet aquesta parella per fugir de la precarietat laboral. A la Bòbila de les Roquetes podreu gaudir de Pizza Movies, una comèdia protagonitzada pel conegut Berto Romero i la cada vegada més coneguda actriu i humorista Judit Martín. Una història que barreja les pizzas, la solemnitat del cinema i l'amor d'una parella. Bueno, ya está. ¿El qué? Ya está. Que no tengo que darle más vueltas. Crítica de cine se acabó. Quiero montar una pizzería. ¿Cómo que una pizzería, por Pizzería favor? temática de cine. Farta del seu treball com a periodista cultural, Thaís convenç a Alan, el seu marit, de deixar-lo tot i muntar un negoci. Però no un negoci qualsevol. Thaís vol muntar una pizzeria temàtica dedicada al cinema de Hollywood, la seva gran passió. ¿Qué vas a invertir? 30.000 como mínimo. Para perderlo, es mejor que vayas al casino. He puesto que... Eres italiano. De Albacete, pero tengo familia. El concepte és senzill, pizza i pel·lícules. Una pizzeria en la qual cada pizza sigui un homenatge a una pel·lícula clàssica o a una estrella del cinema. Yo dibujo pizza. ¿Será que es difícil? Cualquier idiota hace una pizza. ¿Sabes qué película es esta? Jurassic Park. Mira los comentarios. Es lo mejor que he visto en mi puta vida. Por el culo. Però la parella no trigarà a adonar-se que muntar un negoci no és tan fàcil com sembla, sobretot quan no tens ni idea sobre fer pizzas ni de com funciona el món real. Temático. ¿Quién puede hacer esto? ¿Qué sector es precario? Críticos de cine. Dirigida per Carlo Pavial i protagonitzada per Berto Romero i Judit Martín, Pizza Movies és una comèdia generacional que retrata una parella obligada a reinventar-se sense renunciar al que els apassiona ni a la valentia de perseguir els seus somnis. Como si de repente hubiera explotado creativamente. Se acabó. Tú y yo, una pareja que se quiere. Eso es revolucionario. I per celebrar el programa número 5 del Blau Cinema, i també perquè em baixeu d'aquest pedestal de perfecció en el que em teniu col·locat, anem a relaxar-nos una miqueta i així veieu que, tot i que costa creure-ho, jo també m'equivoco. Una miqueta més recomposats i amb el cabell com li agradaria a la meva mare, lluny del vent del Mediterrani. Que m'enrotllo i no sé resumir. I per la gent de més de 65 anys, els divendres amb el carnet de conduir, l'identitat. Us he portat aquí, dins de l'Arxiu Històric Comarcal, les campanes. Aquesta setmana en el seu cinema. Els teus fills tenen problema al cotxe que passa? Entrarem en una granja alemanya on el temps, el senyor que se'm queda mirant molt atentament, passi. Que veurà el piset. ¿Viste? Con esto usted puede alejarse ¿cuántos metros? 20, 30... Ja comenten per les xarxes que aquesta
Casta, qui es van portar la Copa Volpi al a Cannes, va triomfar allà amb la sèrie Això no és Suècia, això. Una producció que ja ha sigut... No. Y esta esponjita elimina los ruidos. Está conectado directo. Bluetooth. Bluetooth. Tant per la seva preciositat a la pantalla com pels seus valors, m'estic quedant sense aire. Sobre un cas de bullying aquí, al cinema Sitges de Prado, no? El pastor, la politia, i ens envia. Un lloc increïble de calma i pau. Per cert, ara arriba una furgoneta. Així que, ribetans, ribetanes, no us la podeu perdre. Recordeu les campanes. Una petita gran joia. La maleteta. Per cert, una anècdota. La cantant Mala Rodríguez... ¿Y este dónde lo compró? Amazon. Lo regalaron. No, aquí no se regala nada. I aquest diumenge, 26 d'abril, Península no, pel·lícula. L'acusen de ser una producció neta, polida, amb una finalitat claríssima. Són les 5 de la tarda. I anem ara amb altres títols que també podeu gaudir aquí a la comarca del Garraf. Hi ha molts i molt variats, tant per la temàtica com pel gènere. Som-hi amb les estrenes de la setmana. I terror psicològic i una bona barreja entre horror sobrenatural i comèdia negra és el que tindreu si aneu a veure Hokum. Una història ambientada en la Irlanda rural i que és una opció ideal per les i els amants del terror, amb predilecció pels ensurts clàssics i gòtics. ¿Su primera vez en Irlanda? Mis padres pasaron aquí su luna de miel. Siempre quisieron volver. ¿Por qué no lo hicieron? La història segueix a un escriptor fastiguejat i deprimit, interpretat per l'Adam Scott, que viatja a Irlanda per escampar les cendres dels seus pares a l'hotel on van passar la seva lluna de mel. Hay cosas peores que gente rara ahí fuera, Yankee. Un miembro del personal ha desaparecido. El que sembla un viatge de tancament emocional es converteix en un malson quan descobreix que aquest hotel porta anys habitat per una entitat maligna que resideix en la suite nupcial. Me da mala espina. Damian McCarthy ho ha tornat a fer. El director irlandès, que porta tan sols 3 pel·lícules en la seva filmografia, acaba de rebre els elogis de la crítica que ja no té objeccions a dir-ho. Juntament amb La mòmia de Lee Cronin, això és el més aterridor que ha arribat a les pantalles en el que portem d'any. No encuentro la salida. No paro de oír algo. L'actor Adam Scott es va passar gairebé 3 setmanes filmant només en una habitació, la qual cosa va augmentar la tensió i l'aïllament del personatge. Hokum es pot incloure dins el subgènere folk horror, ja que aposta pel terror des de l'atmosfèric i el cultural. Una producció que molt possiblement s'acabarà convertint en un dels referents al cinema de terror. I també tenim a la comarca espai per la comèdia fantàstica amb Movida Celestial, on, tot i que la cara més reconeguda és la de Kenny Reeves, està escrita, dirigida i protagonitzada per Aziz Ansari. I jo em pregunto, qui és Aziz Ansari? Soy un ángel. ¿Ves las alas? He cambiado la vida de Arch. No se puede dormir aquí. Por la vida de Jeff. Devuélvemela o este angelito te mandará al infierno para siempre. ¡Reviéntalo! Ese no es mi departamento.
La pel·lícula segueix a un àngel benintencionat però bastant inepte interpretat per Keanu Reeves, que baixa a la Terra amb la finalitat d'ajudar a un home que encadena treballs temporals per a sobreviure i a un ric inversor de capital de risc. I com ho farà? Intercanviant les seves vides per ensenyar-los lliçons valuoses. Te quedas sin alas. ¿Me despides? Eres humano. Keanu Reeves interpreta a Gabriel, un àngel encarregat d'ajudar els humans però que comet errors en la seva missió. Ansari va confessar que inicialment va dubtar a contractar a Keanu Reeves pel paper de l'àngel, pensant que l'actor semblava estar en un altre planeta, però va canviar d'opinió quan el va conèixer. 5 estrellas. ¡Guay! Propina de $1.15. Movida Celestial és una comèdia fresca, disbauxada i irreverent, amb temàtica sobrenatural que agradarà al públic que busca entreteniment i evasió i que connecti amb aquesta mena d'humor però barrejada amb crítica social sobre les diferències de classes. ¿Te has hecho fumador? ¿En serio? ¿Qué? ¿Es algo malo? Joder, que sí es algo malo. Coño, es muy malo, Gabriel. Escrita, dirigida i interpretada per Aziz Ansari, guanyador del Globo d'Or, s'ha convertit en un referent, ja que està redefinint a la comunitat sud-asiàtica als Estats Units. Pero también quiero ver fotos de bebés elefantes. I tot i que no acostumem a parlar del gènere documental-concert, en aquest programa ja portem 2. El segon, aquest. Després d'arrasar el món amb la seva gira Hit Me Hard and Soft, la gran Billie Eilish porta el seu show a la gran pantalla. I no ho fa sola, la codirigeix James Cameron, ja sabeu, el director d'Avatar, Titanic. El projecte va néixer quan la mare de la cantant li va dir a la seva filla que James Cameron estava obsessionat amb el seu show, i d'aquella fascinació va sortir aquesta col·laboració. Ara la tens aquí a la comarca del Garraf, rodada en 3D, un concert documental ben immersiu per sentir-te a primera fila. Això no s'ha d'escoltar, s'ha de veure davant d'una bona pantalla de cinema. We're going to have to play some games, but we'll make it look great. How hard would it be to get a camera on the inside of this box screen? We want to do it. Okay, good. Hit Me Hard and Soft, The Tour, és la pel·lícula concert que captura la gira mundial amb totes les entrades esgotades de Billie Eilish. Here I go. Durant 105 minuts viuràs els temes del seu últim àlbum. No és un documental amb entrevistes, és el concert sencer, filmat amb la trilogia 3D de James Cameron per portar-te a l'escenari amb ella. Billie Eilish no només trenca rècords, els fa servir. Va destinar $11,5 milions de la gira a projectes d'equitat alimentària i crisi climàtica. See the scrapes on my hands? Is that from them? That is from the fans. I want to feel like it's me and them. Aquesta pel·lícula és la seva manera de dir que la música pot ser espectacle, emoció i consciència alhora. I want to be the artist that I would want to be a fan of. James Cameron va dir d'ella: admiro el seu ímpetu com a artista. No només crea música increïble, sinó que és una de les més grans d'intèrprets. You want to have some fun? If you're watching this, I hope you feel safe. And I hope you feel free to be yourself. I per aquells i aquelles que dubten del poder transformador del cinema més enllà de les pantalles, us volia informar de 2 boníssimes notícies que tenen a veure amb aquesta pel·lícula, Sorda. La primera, que la seva directora, Eva Libertad, va guanyar l'altre dia el Premi Platino a la millor òpera prima. I la segona, que gràcies a l'impacte i la visibilització aconseguida per aquesta pel·lícula, protagonitzada per l'actriu sorda Míriam Garlo, l'Assemblea Regional de Múrcia ha aprovat per unanimitat la implantació d'un protocol específic per assistir a dones sordes durant l'embaràs i el part al quiròfan. Lía. Bonito. Un poco modernillo, ¿no? Sí. Sorda no només ha tingut èxit a festivals, sinó que ha servit per sensibilitzar sobre les pors i la violència obstètrica que enfronten les dones sordes, tal com narra la protagonista. Yo voy a estar contigo todo el tiempo. No te preocupes, vas a estar Es interpretando. que tengo que interpretar, no me puedo ir. Mírame, Ángela, mira. Te vamos a ayudar, ¿vale? La prueba no es concluyente, ¿vale? No nos dices si la niña oye o no oye.
La moció, impulsada pel PSOE, va ser aprovada per unanimitat després d'anys de barreres burocràtiques i la posada en evidència d'aquestes deficiències a través de la temàtica de la pel·lícula. Pero ¿sabes lo que pasa? Que tú quieres una pareja sorda. Y una hija sorda. Pero me has elegido a mí. Y yo soy oyente. Amb aquesta mesura, la comunitat autònoma de Múrcia es converteix en la primera comunitat a implementar un protocol d'aquest tipus, garantint una atenció sanitària més inclusiva i segura. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Així que si encara queda algú o alguna que encara no hagi vist la pel·lícula Sorda, aneu a cercar-la per les plataformes i no la deixeu passar. La camisa solo lo importuna. I fins aquí, companys i companyes, espero que hàgiu trobat la vostra pel·lícula preferida i que la gaudiu a soles o en bona companyia. Ja sabeu que tota la informació d'horaris, ofertes, la teniu a les webs de totes les sales. S'acomiada aquest qui us ha parlat, l'Antonio del Valle. Me'n vaig a buscar una mica de crema hidratant abans que se'm caigui la pell a tires i ens veiem el proper divendres a les 15:30 per continuar parlant d'això que m'agrada a mi, de cinema i cultura, que són el mateix.